Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. La Fórmula 1, ante problemas no huyo, encima de todo siempre va mi orgullo. Ey, tú tranquilo, no me preocupo, no aviso si está por mamá, fui a mi grupo. Arriba desde el instituto, querías entrar y cerramos el cupo. La próxima gira será en Colorado, mientras en el barrio hago Colorado. Ridículo grande, tan colorado, dan pena, pero yo no puedo dejarlo. La gente se cree que tú son... Hola a tots i a totes i benvinguts de nou a Delirium. Jo sóc el Magí, com sempre m'acompanyen... El Robert, el Marc, el Jan i el Joan. Bé, avui els dos convidats són el Jan i el Joan, així que primer de tot presenteu-vos una mica perquè us coneguin. Bueno, el nostre nom artístic, per si ens coneixeu així, per les xarxes socials o el que sigui, és Janfield i Belmonte. I nosaltres ens dediquem a fer música, a gravar l'estudi del nostre company Tatai. I no res, i ens dediquem a fer música, a treure coses, perquè és el que ens agrada i... Sí, vos, sí. Bueno, sé que veniu a presentar-nos alguna cosa, no? Perquè jo també estic mig posat en això que veniu a presentar-nos. Sí. Així que... Sí, sí, sí. Mig posat, imagina't. Bastant, bastant posat. Bueno, què veniu a presentar-nos, exactament? Doncs us venim a presentar el nostre primer projecte, que és un EP que consta de 5 cançons, una intro, 3 cançons i una petita outro que és com... un avançament d'un projecte que tenim, sí, que és la nostra primera cançó. Sí, la vostra primera cançó junts. Junts, però fent el remix. Ah, exclusiva. Bueno, expliqueu-nos una mica sobre l'àlbum. Quin és el concepte? Què hi ha darrere de l'àlbum? El concepte que, de lo que trata l'àlbum és d'explicar, és com un recorrido, com una història d'amor, ¿vale? Cuando conoces a la chica que... os complacéis mutuamente, ¿sabes? Estáis bien juntos, hasta una ruptura y, bueno, lo que sería la parte del medio, pero que está al final del álbum, es la parte así tiene que ser, que es cuando, bueno, pues estás enamorado. Claro. ¿Y cómo has dicho el álbum? El álbum se llama Viator Amoris, que es amor pasajero en latín. Y, bueno, representa una amiga como el viaje, ¿no? Claro, de todo lo que ha pasado, de todo el proceso, de cuando conoces a la persona, cuando te enamoras y cuando acabas rompiendo. Mal, vosaltres heu tingut algun viator amoris? No, però el que m'ha fet gràcia és això de que ens podem entendre bé perquè els dos optem, quan potser ens falta una mica d'inspiració i una mica de xispa, d'agafar un nom en llatí, perquè sempre funciona. Queda bé i a part el record és fàcil. T'empaque. Sí, no? Queda bé. Després del concepte, com va sorgir la creació d'aquest disc? Pues mira, la creación del disco ha sido bastante así espontánea. Un día nos dijimos los tres, nos pusimos de acuerdo en ponernos a grabar Belmonte y yo. Y pues a raíz de ahí hemos ido haciendo temas y hemos considerado que podríamos hacer un álbum con los temas que teníamos. Realment, ell va ser qui va començar, perquè ell primer... Ell, mira, ja fa dos estius que em deia, Joan, vull fer música, vull gravar-me algo. Me recordo fa dos estius al seu balcó de casa seva, escrivint ahí, a la mítica barra del seu primer tema, que és Somos guerreros de verdad, como lo dice Ñengo. Ja des d'aquell moment me deia, Joan, jo me vull gravar algo, no sé què, llavors va contactar tu, no sé, sí, com va ser exactament. Bueno, jo vaig veure en esta story de estoy buscando estudio para este finde. Exacte. I m'ho van passar diverses persones i vaig dir, bueno, va. Explica com nos conocimos. Cuando quedamos la primera vez, ¿qué pensarías? ¿Qué pensabas? Bueno, a ver, yo el primer con que vaig quedar amb ell era un noi que no sabia entrar a tempo als temes. Però era criminal, ¿eh? Però que no, o sigui, li posaves la base i ell té una cosa molt bona i és que escriu sense base. Que això és molt dolent.
perquè li va costar molt adaptar-se al tempo. Què passa? Que al principi era criminal i va haver de venir el Joan, perquè jo, la meva nòvia era amiga del Joan i el Joan era amic d'ell. Sí. Vale. I com el Joan feia música, jo vaig dir, porta'm el Joan, porta'm el Joan, porta'm el Joan. I al final el Joan va venir i el va ajudar i jo vaig dir, vale, pues vaig a portar el Joan el dia següent a casa perquè també l'he vist. Algo. I va ser quan van fer Así Tiene Que Ser que vaig dir, vale, ja està, estos dos, fitxaos. I és això. Sí que un, bàsicament, un complement a l'altre. Sí, correcte. Jo crec que d'alguna manera es podria dir. Que l'he clavat, eh? Bueno, i com veieu Tarragona, diguem, la ciutat de Tarragona, amb aquest gènere, amb aquest àmbit musical, també l'àmbit juvenil de la gent jove que es dedica a fer música, creieu que es valora bé? Està infravalorat? Hi ha altres autors també que us agraden, altres cantants, o com? Otros cantantes como nosotros. Sí, sí, sí. Si coneixeu més gent... Música como nosotros. Sí, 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 sí. De hecho, hemos grabado con unos cuantos ya de aquí de Tarragona. Ahora con el Vixel, con el Ramsey, con toda esta gente, ¿sabes? Ya... Mickey. Ya, claro, el Mickey también. Sí. Ya tenemos... Ya conocemos más o menos quién hay, ¿sabes? Ya conocemos más o menos los que nos pueden aportar algo y nosotros a ellos también, ¿sabes? ¿Y creieu que Tarragona está preparada para eso? ¿Sí? ¿Creieu que es una ciudad que donará suport a la vostra música o veieu més enfocats cap al més enllà de Tarragona? Creieu que la gent de Tarragona és molt de pujar el que s'està fent aquí o creieu que la gent passa més? A veure, jo crec que ara mateix potser es veu una mica lluny el fet de que ens apoyin, però potser perquè la gent no s'acaba de creure. Perquè nosaltres fa relativament poc que estem amb la música, la veritat. Claro, claro. I jo crec que no s'ho acaben de creure, però... Jo què sé, sempre que la gent escolta algun tema nostre tal, es sorprèn realment. Sí, sí, jo crec que si aconseguim aquesta base de públic d'aquí de Tarragona, local, sí, una base forta, una base que realment valori molt el que fem, jo crec que sí que podem tenir bastant d'èxit a Tarragona i un cop a Tarragona... Pues ja expandir-se, no? Fer com el primer i després... Però vosaltres què aneu? Busqueu un públic concret o tothom en general? Yo creo que hacemos música para todos los públicos. Hemos hecho muchas canciones, hemos hecho una canción triste, una de desamor, varias de trap, ¿vale? O sea, eso ya depende del gusto de la gente. Pero nosotros nos estamos moviendo por muchos géneros musicales para no quedarnos en el mismo. Entonces, sí. Si le gusta nuestra voz o no, eso ya es una cosa, pero nosotros estamos haciendo música para todos los públicos. Mm. Clar, perquè si de vegades costa arribar a un tipus de gent perquè potser no és a l'estil musical. Per això estem buscant també de potenciar diversos gèneres, no només quedar-nos. Claro. Per exemple, la intro, que és el que hem escoltat al principi, era més un trap, però Así Tiene Que Ser és un reggaeton. Clar, ja de tot, ja. Tenim cançons... Quin és el que té més èxit? De tots el que heu fet? Diu, pues mira, aquest rap... De cançons, diu. Sí, no. Aquest és millor... Perquè, jo sé, aquest parla de desamor i aquest no. Jo crec que hi ha dos. Jo parlo perquè sóc el que més miro els números. I soc, bueno, he treballat abans. Jo crec que hi ha dos temes que són molt diferents, però que es nota que ha hagut un bon treball i medi. Són Así Tiene Que Ser i Te Va Bien. Así Tiene Que Ser és el seu primer tema junts, que va fer bastantes més del que jo estic acostumat. Sí. I Te Va Bien també, que és el seu segon tema sol, que també va anar molt bé. O sigui, Te Va Bien li va anar bé, sí, no? Sí, Te Va Bien. Bé, bé, bé. Bé. Te va anar bé, exacte. Bueno, jo us he de preguntar, per curiositat més que res, perquè no us he preguntat, quin és el vostre tema preferit del projecte? De los que tenemos dentro del proyecto, o sea, de los del álbum, sí, sí, o los otros que tenemos aparte? Dels del álbum. Esa es buena pregunta. No sé, a mí la intro personalmente me gusta bastante. Sí. Como no metemos los dos y es eso, es que cada uno tiene su flow y los complementamos bien, ¿sabes? A mí la intro me gusta, la que también me gusta es la de trap. Ya sabes, tengo Pecados. Pecados. Pecados es chula. ¿Y tú, Joan? Yo, si us he de ser sincer, la que m'agrada moltíssim és la trista. No pienses en mi. La trista. Sí, la trista. La trista, perquè... Sí, jo crec que, a part de que, bueno, això passa sempre, ens hem sabut complementar molt bé, jo tiro uns flows, que després el Jan tira uns altres flows que s'acoplen molt bé, jo crec que realment el contrast queda perfecte, de veu, de ritme, de tot, però és que és una cançó que potser és de les poques que jo, almenys parlant per mi, a la meva lletra he aconseguit transmetre tot el que volia transmetre i per lo que sento jo escoltant la part del Jan també. Llavors jo crec que és aquella cançó que hem aconseguit transmetre més tot el que volíem transmetre. I llavors també m'agrada molt la intro.
La intro, perquè al final és una cosa que realment quan tu ens vas posar a la base, que te'n recordes aquell dia... Va ser un moment molt raro, perquè estaven els dos que no els hi venia gens de veníem, d'on veníem? Parla clar. Venia de que jo havia punxat a Boscos i vam fer un dinar i eren les 6 de la tarda, havíem quedat a les 12 i estàvem tots rebentats. I em vaig posar a fer una base... Jo tenia febre. De... Sí, ell tenia febre. I em vaig posar a fer una base pues, per com animar-los i va, fem alguna cosa. No sembla que anaves a sortir res, però mira, de fet... Ah, no, no és aquesta, aquesta zona. I just pues, va ser el moment que es va posar el Joan a cantar i va ser, va estar molt guapo. I es va posar el Jani també i va ser... Literal, literal. A cantar amb febre, no? Sí, sí, a cantar amb febre. Cantar amb febre. Li va venir la inspiració, no? Exacte. Vale, pregunta curiosa. Primer de tot, qui són els flaquitos? Ah, la los flaquitos ja saben quién son. No, los flaquitos, mira, yo el año pasado jugué en el Riudoms, ¿vale? En el juvenil, y pues bueno, teníamos ahí... Nos llamamos entre todos los flaquitos, ¿vale? No sé por qué, no me acuerdo cómo surgió exactamente, pero... Lo de los flaquitos viene de ahí, de Riudoms, del juvenil del año pasado, que ya sabrán quién son. Ellos son los que me hicieron ver, pues que... Todos los que son mis colegas realmente, pues son los flaquitos para mí, ¿sabes? Son personas importantes, porque para mí los de Riudoms son importantes, ¿sabes? Pero los de Tarragona y los de otros más sitios también. Entonces, para mí, todo el que... Yo en el que confío, para mí son flaquitos, de verdad. Y por eso que los flaquitos ya saben quién son. Siempre todas las canciones van para ellos. Vale. Bueno, pues, tenía en cuenta que en el tema dius, todos me dicen Janfield presente. Presidente. Ah, presidente. Veus Marc Anton Kanye West i fent sí. Partit flaquista? Relativament, eh? I presentant-te a les eleccions. Amb molta imaginació. Tu ara és curiosa aquesta pregunta. No, no, és curiosa, però no. Tu ara que ets falta president... No. Ara no, però... Se'n va completament de la... No, però per què quieres hacer yo un partit polític? A mi el que me gusta es la música. No et veus dirigint al país? Jo votaria ja. O una part del país. És que canviarien tantes coses. Però cap a bé, no? Claro, para bien. Vale. El podries canviar des de la música. Amb el concepte de la música ho canvies tot. Bueno, escoles de música públiques a tots. I així com el Janfield té els flaquitos, tu agafaries algun mote si tens algun pensat? Mira, realment, el del mote, o sigui, el nom artístic, que t'ho diguin ells, vam estar a l'estudi bastants dies pensant un nom per mi. I primer va sorgir Ais Belmonte, sí. ¿Vale? Que de fet, si tiene que ser, a la primera cançó, al final... Ais Belmonte, ¿vale? I dius, bueno, Ais Belmonte, però a mi realment no me convencia i no em convenç, ni me veig amb Ais Belmonte pel futur. Llavors, ara, de moment, soc Belmonte. Què és el que passa? Que a Spotify soc Belmonte 77. Perquè m'ho va dir, Belmonte 77. No, et vaig dir, Belmonte 77... És que li falta un altre set. Clar, bueno, no, ja està pillat. Ja, però... Ah, hòstia. Però epa. Això no m'havíeu explicat. Cabrón. Hòstia, vale. Però això... És que... No era per un equip de... No, per començar, jo el 77, quan jugava a futbol sala fa 6-7 anys, jo va ser el primer dorsal que em vaig agafar. Per tant, sí que té un valor personal, un significat, però no sé, no m'acaba de convèncer, que sento que no és meu del tot. Llavors, jo vull un mote que ja jo em pugui identificar. Ja vale, però sí, és ja el trobaràs. Quan tu estiguis a la dutxa amb aigua calenta o freda, com vulguis, i no, clar, estàs mirant a la paret, pensa. Cap a on? Ara ho parlarem. No. Ara tu pensa-hi. Pensa-hi. Vale. Passem ja amb la pregunta estrella. La pregunta marca de la casa, eh? Quina és la pregunta? Sí. Quan us dutxeu, vale? Us dutxeu... Tranquil. Us dutxeu mirant al grifo o a la paret o a la cortina? O sí, us dutxeu, clar. Suposo que sí, no? Tu no sé. No, estàs molt lluny, eh? Però és que jo no quiero dar detalles de com me ducho, pa onde me pongo mirando, és que... És que ho vam discutir un dia en altos de conya i ens vam adonar que realment sembla un pi, però... Al grifo? Sí. O a la paret. O a la cortina. Depèn del dia. No, cortina no tengo. Però tu com tens mampara, bro. Mampara. I on mires? Tete, no miro a ningún lado, tete, pues yo qué sé, pues al suelo, tete, a la pared, tete, ¿sabes? Tanca els ulls i no mira cap lloc. Al suelo no, al suelo...
Eso es muy triste, ¿no? Claro. ¿Y tú, Joan, qué pan miras? A ver, depende. Si me ducho con agua freda no puedo mirar ningún lloc. Porque, porque es horrible. O sea, estoy esperando que pase un minuto y tanca la agua. Pero si lo típico que tens temps, te duchas en 10-15 minuts, miro cap endavant a la paret, però no, estic com en la meva ment, saps? A vegades pensant una cançó, pensant algun ritme, cantant, d'altres vegades repassant-me... És el que t'he dit, allí penses el mot. No, no, literal. Ja et trobaràs. Literal. Però clar, també hi ha dies que m'estic repassant el temari de biologia, saps? Que el duchita 7-7. Tinc l'examen la setmana que ve, saps? Llavors, pues, depèn del dia també una mica el que faig ahí. Molt bé, molt bé. Pregunto jo. Pregunta tu, va. Quina és la vostra col·laboració somiada? Pot ser una fantasia o real. Buah. Ara mateix. Jo crec que hi hauria dos àmbits, perquè jo escolto molts tipus de música. Si mirem cap a un àmbit més comercial, a mi m'agrada molt Traperos, Luar la L, Brian Myers. Jo seria gent que aquí jo crec que el meu company coincidirà, que són, vamos, o sigui, realment m'agrada moltíssim. I si mirem a un àmbit més de rap pur, que també és una cosa que ara no tant ja, però m'ha agradat molt escoltar, m'agradaria fer una amb un artista que es diu Hoke, que no sé, no sé si és, m'agrada molt com parla, les tècniques que té al cantar, al rapejar, i si estigués en vida, el senyor Canserbero, que... No sé si sabeu qui és, espero que sapigueu qui és. A veure, aquí suposo que ja també va pel públic. O sigui, realment, si no sabeu qui és Canserbero, sisplau, busqueu una cançó de Canserbero i poseu 10 minuts, hi ha cançons de 10 minuts, 10 minuts escoltant a Canserbero, mirant al cel, si cal, o amb els ulls tancats, i imagineu tot el que canta al vostre cap i quedareu flipant, de veritat. No, més o menys com el que cantes a la cançó de Pecados, no? Així molt reflexiu. Sí. I molt profund. L'únic que has de veure el tipus de profunditat que vols, saps? No, té cada frase que dius, bueno, molt profund. Sí. Molt profund. I mi artista favorito es Brian Myers. A mí, desde que lo escuché hace ya años, es mi artista favorito. Es el que se me ha mantenido siempre en el top. Y... me gustaría hacer un tema con él, la verdad. Si pudiera ser, Dios lo quiera, pues... ¿Cuánto pagarías? No, yo no pagaría nada. Yo, si tiene que llegar, llegará. Si no, yo no pienso pagar nada. ¿Para qué voy a pagar a alguien para que grabe conmigo? Si alguien quiere grabar conmigo, que grabe conmigo, ¿no? Sí, pero... Hay gente que lo hace por dinero, sí, pero... Yo es que tengo un caché, ¿entiendes? Bueno, pues yo le voy a decir, yo tengo otro. Sí, vendí. Bueno, mira, yo, si algún día se unes la oportunidad por lo que sigue, si realmente... si em diu que té un caché, jo ho refusaria, perquè jo realment vull, si algun dia arribo a gravar amb Brian Myers, és el que diu ell, vull gravar perquè a ell li agrada el que jo faig. Yeah. I si a ell li agrada el que jo faig, estic segur que no em cobraria. Yeah, per tant, jo no ho pagaria, igual que el Jan. M'ha sorprès que no heu dit ni Bad Bunny, ni Quevedo... És que així no es queda amb lo bàsic, no? Dic jo. Anuel, Bad Bunny, Quevedo, cap d'aquests tres... ¿No? Anuel, no, bueno, en Bizarrap. Mira, yo el que te digo así, que es de este rollo, es Almighty. Almighty para mí. Ya, pero el famoso Brian Myers que Almighty. Ya lo sé, pero yo te he dicho los que a mí me gustan. Yo. Lo que escucho, ¿sabes? Yo los que no escucho Quevedo, ¿sabes? No, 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 que no por nada, ¿sabes? Pero, no sé. Escucho otro estilo musical. I aquest xaval que l'està petant, Íñigo Quintero, es diu, tot el dia mesura al Twitter i a tots els... Amb el Jamfell. Sí, te'ls imagines? El de si no és pas. Jo crec que algú guapo sí que es pot fer. Ja en traurà algú. Sí, sí que saps qui, 100%, bro. Com és la canció? S'ha fet mirar la TikTok. Ah, sí. Sí, sí, és número uno del món d'ara. Ah, vale, España, sí, la que me trae, sí, me trae por la noticia. Sí. Yo veo que la colabo amb Janfiel, Tú ves el remix. Sí, que la veo. No, dices, no, montarlo así tiene que ser remix, no lo veo. Encara estem a temps, És molt Cayetano, però pega, A ver, yo creo que se podía tirar a part de barras guapas, así tiene que ser. Sí, yo creo que también. La verdad. I quin tema us agradaria haver escrit a vosaltres de tots, d'un tema qualsevol el tema i la letra de l'artista, no? Sí, o sigui, haver escrit la lletra de dir, me sento tan identificat. Jo soy el guionista, pum. Pues yo esclavo la part de Brian.
Era lógico. Poético. Era lógico, poético, sí. Sí. Poético, reflexivo. Reflexivo. Vamos a mirar el cel, 10 minuts. Sí, i... És igual que Cancerbero. Igual. No t'emportis el micro. A veure, jo realment, de... si penso quina lletra, vaig dir, buah, és que me representa moltíssim. No el primer cop que la vaig escoltar, però es va convertir en una de les meves cançons preferides, Otra noche en Miami, de Bad Bunny. Que vale que no és dels meus artistes preferits ni els que més escolto, tot i que sigui els més populars, però aquella cançó, tot el que expressa, o sigui, realment parla de soledat, de sentir-se a vegades buit, i pues, a vegades jo crec que tothom ens sentim buits, i pues, segurament la vaig descobrir en un moment on pues, tenia sentiments d'aquests i vaig dir, joder, és que realment la podia haver escrit jo, perquè vaig sentir el mateix en aquell moment. O sigui, es veia capaç. Sí. Literal, literal. Sí, sí. Ara els donem aquesta oportunitat, això m'ho has dit abans, Robert, de que tirin una pregunta aleatòria, una pregunta del que vulgueu, pel següent convidat. O sigui, el següent convidat que portem nosaltres aquí, no us el direm. O sigui, heu de pensar una pregunta en general que li podeu fer a qualsevol persona. Jo ja la tinc. No té per què ser sobre música, perquè nosaltres li tirem així. I també podeu, podeu dir, jo què sé, vull que porteu aquesta persona. I que sí. No vol dir que la portem, si però... Deu, no ho faré, però... Jo mataria a Noel. Jo, vale, jo bon dia, Noel. Jo també la tinc. Vale. Perfecte. Tiro la primera, vale? El convidat, ara el penso, però la pregunta és pel següent convidat. No es pot dir qui és? No, qualsevol persona... Una pregunta que sigui més general. Sí, sí, és completament general. Qui guanyarà la Bundesliga? Ah, imagina't. Ja, sí, aquí. Perquè està ahí el Stuttgart, el Leverkusen, que si el Bayern... I el Mainz? Com el veus, el Mainz? No, el Mainz està fluix. L'altre dia perdre 1-3 contra el Bayern. El veus bé, no? El Colònia? Sí. No està mal aquest any. Està molt bé. Des que va perdre a Modeste. Mal. Dilo. Yo la pregunta no la tengo, pero a quien quiero que venga aquí 100%, es a ZZ Miki RHLM. 100% tiene que venir este cantante. Perfecto. Apunta, hermano, ¿eh? Yo apunto. Yo el conec. Lo conoces, ¿no? Sí. Te suena de algo, ¿no? Y la pregunta, ¿no? Si te pintarías el pelo azul como el Miki. Es una pregunta buena. Sí. ¿Es general? Sí, sí. Sí, sí. Más general que la suya porque... El nombre mejor no lo conoces. ¿Te pintarías el pelo azul como el Miki? No. Vale. ¿Y si el próximo invitado es el Miki? ¿Te pintarías el pelo azul como el Miki? Vale. Sí. Vale. Ho deixem així. Ho deixem a l'aire. I esperem complir-ho, eh? O sigui, no us hem fet això ara perquè... Potser no el pròxim, però pot ser. Vale. Ja pots fer la... Ei, bueno, Magí, quina hora és? Bé, doncs són les 6:49 i esperem que us hagi agradat. Gràcies a tots. Gràcies. Perquè ara navego pel mar del terror i tot va quedar... Has escoltat un capítol de Podcast City. La plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.